Benvinguts i benvingudes a aquest espai d'Estiu Vincles. Soc la Maribel de la Cerda i conjuntament amb la Irene de Luis i el Carles Bosch som part de l'equip del projecte Com Tu, que és un projecte que treballa per la millora del benestar emocional i relacional dels nens i nenes a les escoles. A continuació, en aquest webinar d'Estiu Vincles, us parlarem de com aprofitar el context per teixir vincles i fer reforç emocional a les activitats d'estiu i ho farem a partir de 3 qüestions clau. La primera, per què és important aquest acompanyament emocional després del confinament. La segona, us compartirem alguns elements que considerem clau per poder realitzar aquest acompanyament. I finalment, també ens agradaria compartir algunes propostes perquè pugueu teixir vincles i acompanyar en grup. I per començar, començarem amb una història. Bon dia a tots i totes i moltes gràcies per la vostra assistència. Bé, doncs podríem començar ja donant-vos propostes sobre reforç emocional, però hem preferit que abans de parlar sobre emocions les experimentem. I us proposo fer un exercici. Per uns moments sortirem de cadascú de nosaltres, de les nostres vides, i ens imaginarem que som una altra persona per uns minutets. Viurem la seva vida, sentirem el que sent. Així que, vinga, va, tanca els ulls, deixa el boli, aparta la vista de l'ordinador. Imagina que de cop ets la Isabel, una nena de 12 anys que viu a Santa Coloma de Gramenet. Has tingut una infància, dintre de tot, força bona. Tens germans i pares que t'estimen, que t'estimes, i tot i que a casa no han sobrat mai els diners. Tot el contrari. Heu anat ben justets. Malauradament, el 12 de març del 2020 tot es va capgirar. Estaves tu tan tranquil a l'escola i et diuen que te n'has d'anar a casa, que durant uns dies ens haurem de confinar. I quina paraula més estranya, confinar, no? No l'havies sentit mai. I així va ser, però no durant uns dies, com havien assegurat, sinó durant 2 llarguíssims mesos no vas poder trepitjar al carrer ni per anar a comprar. A tu sempre t'ha agradat el carrer? Jugar a les places, l'aire lliure, i de cop et vas veure compartint els 50 metres quadrats del pis amb la mare, el pare i els 3 germans. El pitjor, que el pis no té balcó, només unes finestres que donen a un interior d'illa estret i fosc, i en tot el dia no toca un raig de sol. Els 4 germans dormiu en una sola habitació. Quan és de nit estireu els matalassos que estan recolzats a la paret i allà dormiu. I ara què? On fareu vida? Ostres, i l'escalfador encara no funciona. Fa 3 mesos que s'ha espatllat i tots els germans us dutxeu a l'escola o al centre obert. D'ordinador ni parlar-ne, el mòbil del pare, i aquí s'han acabat les noves tecnologies de les que tant us parlen a l'escola. I els deures? Com els faràs? El confinament, durant els primers dies, fins i tot va ser divertit, ja saps, sense escola, com si fossin vacances, ni deures ni res. Hi havia dies que jugàveu amb els germans a que fèieu una acampada a l'habitació. Fèieu una paradeta estupenda amb els matalassos i uns quants llençols, i va ser divertidíssim. Hi havia dies, però, que no tot era tan divertit. Et despertaves com amb un cuquet dintre la panxa que pujava i baixava i estaves de mal humor i no sabies per què. En canvi, altres dies t'encantava la sensació d'estar a casa fent puzzles, jugant a nines, perquè sí, amb les teves germanes petites encara t'agrada jugar a nines encara que no ho reconeguis a les amigues. Aviat, però, aquesta lluna de mel amb el Covid es va acabar. Va deixar de ser una anècdota i va passar a ser un malson. El pare, que treballava a l'hostaleria sense contracte, es va quedar sense feina i això, mica en mica, es va convertir en un daltabaix. El pare estava de mala lluna, no tenia ganes de jugar amb nosaltres. El nostre xivarri l'atabalava i ens renyava. I un dia va passar l'inevitable. Estaven els germans fent xivarri a casa. El pare ja no va poder suportar més i va començar a fer uns crits terribles i cops a les parets. I la mare, encara que intentava calmar-lo, no hi va haver manera. No havia vist mai el pare així. Em vaig quedar com petrificada. Estava tan espantada que em vaig quedar amb un raconet. Els petits van marxar corrent a l'habitació. Estaven massa espantats per veure-ho. El meu germà gran, en canvi, s'hi va encarar i encara va ser pitjor.
La tensió va anar amunt, amunt, amunt i de poc que no s'estomaquen. I a la que la mala lluna entra per la porta, l'alegria surt per la finestra. No és que aquesta situació passés a diari, però ja no va ser el mateix ambient que abans. Aviat vam aprendre a no fer soroll a casa, a estar silenciosos i a passar desapercebuts per no cridar el mal temps. No veia el dia que aquest malson acabés. I així van anar passant els dies fins que, mica en mica, ens van deixar començar a sortir el sol, a començar a sortir al carrer, i el cel va tornar a ser brillant. Al juny van trucar a la mare per oferir-li, pels meus germans i per mi, un casal d'estiu. I mira, crec que hi aniré, crec que canviar d'aires i estar amb gent m'anirà molt bé. Fi de la història. Ara ja torneu a ser cadascú de vosaltres. I ara us pregunto, us heu pogut posar a la pell de la Isabel? Quines sensacions us ha generat aquesta història? I sobretot, què creieu que necessitarà la Isabel dels professionals del casal d'estiu? I amb aquesta pregunta comencem. Comencem subratllant la importància de l'acompanyament emocional després del confinament. Tal com hem vist en aquesta història, i molt probablement també hem sentit en pròpia pell, la falta obligada de contacte social, excepte del contacte familiar, ens ha pogut portar sentiments de tot tipus, de dintre de tot l'espectre de les emocions, però segur que he pogut sentir sentiments de solitud, d'aïllament, de tristesa, de ràbia, d'incertesa, perquè és que a més les emocions també han estat confinades. El fet d'haver-nos de quedar a casa entre quatre parets també ha comportat una reducció total i sobtada de la possibilitat d'expressar-nos lliurement. I a més, malauradament, hi ha hagut masses nanos que els ha tocat viure un confinament amb unes condicions molt precàries a nivell social, econòmic, afectiu, relacional, amb tot l'impacte psicològic que això comporta. I a més, és precisament entendre quin és l'impacte i què podem fer per alleugerir aquestes conseqüències farà que l'estiu per ells sigui un moment altament reparador. Aquesta és la qüestió, que sigui un moment reparador i poder encarar el curs vinent amb unes certes garanties. Aquest impacte psicològic té una explicació neurocientífica que és la que en Carles ara mateix us explicarà. Hola, bon dia a totes i a tots. Moltes gràcies per assistir avui en aquesta trobada de poder aprendre i obtenir eines per millorar l'acompanyament a l'infància. Bé, tornem a tenir a la Isabel aquí en pantalla. Aquesta noia, com estava explicant la Irene, durant el confinament ha patit experiències emocionals de tot tipus. Hi ha hagut experiències emocionals agradables, com quan feia cabanyes amb els germans, quan a la nit s'anaven a dormir i estaven tots junts i podien tenir un moment d'esbarjo i de diversió. També hi ha hagut moments difícils de gestionar. Una nena de 12 anys en un pis de 50 metres quadrats que no pot sortir, això fa que realment hagi patit la impossibilitat de sortir. També van haver-hi altres moments durs, com quan el pare es va posar a cridar com un boig per el que li va passar a la feina. Totes aquestes experiències han generat diferents estats d'ànims en la nena. Han generat estats d'ànims agradables, alegres, placenteros i també ha generat altres moments de tristesa, de por, i és que les experiències relacionals deixen empremta emocional i aquestes petjades emocionals queden emmagatzemades en el cervell. Anem a parlar del cervell. Des de la neurociència hi ha una explicació biològica de com regulem la informació que ens arriba de l'exterior. Un metge nord-americà, el doctor Paul McLean, estudiava l'estructura del cervell i va crear la teoria evolutiva del cervell trio, una teoria molt valuosa per entendre com funcionem i ens relacionem les persones.
Aquest metge neurocientífic va veure que el cervell humà no era en realitat un cervell, sinó que eren 3 subcervells en un. Si us fixeu, tenim el cervell reptilià i el cervell límbic, que era la part del cervell inconscient, la més primitiva, i després tenim el neocòrtex, que és la part racional, la part conscient. Cada un té una funcionalitat diferent. I ara anem a assenyalar 4 pinzellades de cada un de les parts del cervell. Si ens anem al cervell reptilià, aquest és el cervell més antic. És la part del cervell que tenen tots els animals. És la part instintiva del cervell que actua per sobreviure. Per exemple, quan tenim gana, quan tenim son, quan tenim fred, la part que s'activa és aquesta part reptiliana. També aquesta part es posa en acció davant de possibles amenaces, de possibles perills, que veurem més endavant. Evolutivament, després, quin ve és el cervell límbic. Els dos, recordeu-vos que són els cervells més primaris i que és la part inconscient del cervell. Aquesta part del cervell límbic és comuna a tots els mamífers i és on està assentada l'afectivitat, on està assentada els estats emocionals, és a dir, és la part de l'emoció. I finalment tenim el neocòrtex, que és la part més nova, més moderna. És la part que tenen alguns dels mamífers, com pot ser els ximpanzés i tots els éssers humans. És la zona on estan ubicades les capacitats racionals i cognitives. És la part que ens permet pensar. El tret diferencial de l'estudi del senyor McLean va ser que el que va descobrir és que la informació ens arriba primer des de la zona reptiliana per passar per al cervell límbic i acabar al neocòrtex. És a dir, que el que fem primer és sentir i després pensar, no al revés. I per entendre millor el funcionament del cervell, us demano que us imagineu un gos feroig, un gos rabiós, com aquest que teniu a la foto. Imagineu-vos quin susto, si veiem un gos així, amb aquesta cara de mala llet. Doncs, com veieu la fletxa groga, què és el que ens passa? Doncs que, primer de tot, s'activen les sensacions físiques. La tensió muscular s'activa, podem suar, el cor comença a anar més accelerat, se'ns aguditza la vista, se'ns aguditza l'oïda, o sigui, tots els sentits es posen en tensió. Primera part. Després va al cervell límbic, a les emocions. Què és el que genera? Genera por, genera temor, genera pànic, genera una emoció de por. I després passa al pensament. Tinc davant un gos perillós que em pot fer mal. Ara anem a centrar-nos en el cervell reptil, a la part reptiliana del nostre cervell. Què és el que ens passa davant d'una amenaça? Què és el que fem davant d'un perill? Doncs el primer que fem davant d'una situació que ens pot generar por, que ens pot generar una amenaça, és buscar refugi, buscar suport social. El que fem és buscar algú que ens calmi. Si trobem aquesta persona que ens calmi, lògicament la part física disminueix i la part emocional disminueix. Si tenim, com en aquesta foto que es veu una abraçada o en aquesta altra foto que s'estan donant les mans, si jo estic en una situació de por i algú em reconforta, algú em dona suport, la meva part del sistema nerviós d'alerta baixa, disminueix, les emocions també baixen i em calmo. Penseu en el gos ferotge. Estem davant d'aquest gos, però imaginem que tenim amics al costat, tenim una bona colla, el que faríem seria mirar la colla, seria anar cap a ells, seria buscar refugi a la colla. Imaginem que en aquesta colla tenim un amic que té molta traça amb els animals, que té molta traça amb els gossos i que no està preocupat. Molt probablement mirem aquest amic i nos calmamos. Diu, hòstia, aquest ho té controlat. Vale, hem trobat suport social. La nostra estat d'alerta disminueix i llavors
La part cognitiva el que diu és hi ha un gos perillós, però tinc algú al costat que em pot donar un cop de mà. Tinc suport per poder sortir de la situació. Però si no trobo suport, si realment no trobo suport, què és el que fa aquesta part del cervell reptilià, que és la que s'activa davant d'una amenaça? El que fa és tenir 3 reaccions instintives de supervivència, 3 reaccions inconscients, involuntàries, que no es poden regular. I són les que teniu aquí en pantalla. Lluita, fugida o paràlisis. Lluita. Jo davant d'aquest gos m'espanto, agafo un roc i li tiro per a veure si el puc fer fora. Estic atacant. Jo veig aquest gos, m'espanto i me'n vaig corrents perquè hi ha una casa al costat a veure si puc arribar i entrar dins. Fujo. Jo davant d'aquest gos que m'està abordant em quedo congelat, em quedo paralitzat, no em puc moure. El sistema nerviós es col·lapsa i no permet cap moviment. I el que em passa és que davant del gos no sé què fer, no sé com reaccionar. Seria una reacció de supervivència, de paràlisi, de congelament. Tornant al cervell trio, la informació només, si us n'heu donat en aquesta situació del gos, només puja del cervell reptilià al cervell límbic, del límbic al reptilià. Quina por, cada vegada més nervis, quina por, el cor cada vegada més disparat. Només està la informació de l'exterior situada en aquest cervell inconscient i es retroalimenta, sense que el neocòrtex, que la part racional reflexiva, pugui actuar, pugui reflexionar i puguem aprendre de la situació. Si no s'arriba al neocòrtex, la part cognitiva, seguirem bloquejats i seguirem tenint reaccions instintives i primàries. No hi haurà aprenentatge de la situació. Com podem desbloquejar el cervell? Com podem arribar al neocòrtex? Maribel, pots tirar enrere, sisplau? Gràcies. Doncs només ho podem fer d'una manera tan senzilla i complexa alhora, que després la Irene us ho explicarà, que és sabent estar, estant en presència, donant suport. Aquesta presència, aquest saber estar, aquest suport, calma la persona, regula la persona. I ja per acabar, si tornem a la família de la història, si tornem a la Isabel, davant de l'agressivitat del pare, davant dels crits, cada fill ha tingut una reacció diferent. El fill gran el que ha fet és atacar, és posar-se davant del pare i dir-li «Què fas? No cridis». Els fills petits, què han fet? Han fugit, se n'han anat a l'habitació. I la Isabel s'ha quedat petrificada, congelada, no sabia què fer. Els 3 fills han tingut, cada un, una reacció diferent de supervivència. Com podríem ajudar en aquesta nena, en aquesta família, en aquest pare també, a sortir d'aquest bucle que estan a la part del cervell inconscient? Doncs permetent que puguin expressar el que han viscut, que puguin dir què és el que els hi està fent mal. Només d'aquesta manera podrem desbloquejar el cervell. Només estant presents, escoltant i permetent que expressin l'emoció, el cervell es desbloqueja. I torno a passar la paraula a la Irene, que us parlarà d'aquest acompanyament des de la presència. Gràcies. Gràcies, Carles. Què podem fer per desbloquejar? Ara que ja hem vist quines són les repercussions que ha tingut o que pot tenir el confinament a les persones, anem a veure què podem fer per alleugerir aquesta càrrega. Podem fer diverses coses des de diferents àmbits, però nosaltres ens centrarem en 2 grans àmbits, l'individual, responent, tal com ens ha explicat ara mateix en Carles, intentant-nos respondre, vaja, des de quina part del cervell el nano s'està comunicant amb nosaltres. Aquesta resposta ens servirà de guia per poder ajustar la nostra intervenció, la nostra relació amb aquest nano. I finalment us parlarem també de l'àrea grupal, preguntant-nos què necessita en aquell moment el grup de nanos que tenim al davant.
La relació cara a cara és bàsica per fer sentir a l'altre que estem, però que estem en majúscules, que estem de veritat, que no només compartim un espai, sinó que, a més, volem que aquest espai sigui un temps de qualitat. Què podem fer perquè aquest temps sigui de qualitat? Hi ha diverses estratègies, nosaltres us presentem algunes. Una d'elles, que és de les més fonamentals, és l'escolta activa. L'escolta activa suposa fer saber a l'altre que de debò estem i que, per tant, és comprès. Per fer una bona escolta activa, ja sabem tots escoltar, però quin és el tret diferencial de l'escolta activa? Doncs hi ha diverses coses que hem de tenir presents, com, per exemple, mantenir una posició corporal oberta. No és el mateix que jo em posi així, escoltar, que no pas que em posi així. El significat, el simbolisme és molt diferent. Utilitzar un to de veu i un volum adequat, sobretot que el to de veu no sigui amenaçador. Escoltem-nos també com estem parlant. Respectar l'espai vital que l'altra persona vol mantenir. Si el nano veiem que està molt cap a dintre, respectem-li l'espai, però si en canvi veiem que ens està demanant amb la mirada una abraçada, apropem-nos i fem-li, no? Mantenir el contacte visual, això també és fonamental. Un contacte visual que no sigui amenaçador, que sigui càlid, afectuós i al nivell d'on està el nano. Si és un nen petit, ajupim-nos, seiem a terra, però no ens posem l'adult a dalt i el nano a baix. Això ja és una mirada impositiva, encara que nosaltres no vulguem fer-ho així. Observar el llenguatge corporal de l'altre, què ens està volent dir amb el seu llenguatge no verbal, o deixar parlar, no interrompre. Ja farem les preguntes després. Primer escoltem. No fer altres coses al mateix temps. Això sembla una perogrullada, però és molt important. Tot el que estiguem fent, deixem-ho. Deixem-ho per un moment i ja hi tornarem després. Però ara centrem-nos en el que estem fent, que és escoltar. I mostrar interès. Per mostrar interès hem de prendre consciència de què és el que el nostre llenguatge no verbal està transmetent. Si estem tota l'estona mirant cap a una altra banda o el cos el tenim girat on està el nano, el nostre llenguatge no verbal ens està indicant que no estem mostrant interès. Adonem-nos d'això. Més coses, detectar idees clau del que ens està dient per després poder fer un resum, que és el que en diem parafrasejar. Quan el nano acaba d'explicar-nos, li podem dir, mira, corregeix-me si m'equivoco. El que crec que m'estàs volent dir és, i fem un resum amb totes les idees clau que hem pogut copsar. Què més? No jutjar ni donar solucions abans que hagi acabat de parlar, ni per descomptat no contradir. Deixem-lo que parli, acceptem-ho tot tal com vingui. Identificar els sentiments que es mouen per sota el seu discurs. Si tornem al cas de la Isabel, podem hipotetitzar que aquesta nana necessitarà un espai segur, tranquil, calmat, on poder expressar com s'ha sentit, tot el mare magnum d'emocions per les que ha passat en aquest confinament, o la por que va sentir quan el pare es va descontrolar. Si som conscients de la necessitat que té aquesta nena d'expressar, la nostra actitud serà, evidentment, molt més oberta i receptiva. Hem de poder copsar això. I aleshores, una de les coses més fonamentals que té l'escolta activa és una premissa bàsica. Tira enrere, Maribel, sisplau. Hem de ser... En definitiva, tot el que us he estat parlant té a veure amb una cosa, amb la consciència del propi estat, de l'estat del jo, de com estem emocionalment nosaltres en aquests moments. Testejar-nos, com estem? Estem cansats, estem avorrits, estem relaxats, estem disparats. No tindrem la mateixa actitud d'escolta si estem disparats i estem molt angoixats que si estem relaxats. Si prenem consciència del nostre estat emocional, aquesta presa de consciència ens permetrà modificar moltes coses. Si no, pel contrari, actuaríem per inèrcia. D'acord? Una vegada ens hem fixat
en nosaltres, en com hem d'estar nosaltres, anem a veure, ara sí, en com comunicar-nos de forma efectiva i que arribi. Pels psicòlegs, en el context clínic, una de les coses més fonamentals, que són religió, com diríem, és la presència. Què és la presència? Estem presents, evidentment, però amb la nostra presència real, efectiva, estem transmetent un missatge fonamental i és estic aquí amb tu i en aquests moments no hi ha res més important que el que tu em vulguis explicar. Ja només el simple fet que l'altre senti la teva presència genuïna és un dels fets més importants en la reparació del malestar psicològic, de debò. Si l'infant sent que de debò estem, que estem allà, que estem per ell, la sensació de seguretat, de calidesa, li estic important, li està important el que jo li estic dient, es dispara. Això ja, només això, el fet de la presència és sanadora, és reparadora, us asseguro. Saber estar. El saber estar, estem transmetent el missatge de que et puc calmar, que tu tranquil·la, expliquis el que m'expliquis, ho entendré i sobretot ho acceptaré. El fet aquest de l'acceptar implica no fer judicis sobre la seva persona, no emprem adjectius com ets massa sensible, ni comparacions, com l'any passat estaves millor que aquest i encara menys si és de forma competitiva. Com la teva germana és una noia molt més serena que tu et dispares de seguida. Si nosaltres utilitzem el saber estar, l'altra persona per saber que no l'estem jutjant, que estem acceptant tot el que ens està dient i que, per tant, sabem com alleugerir-li el seu malestar. El reconeixement, aquest també és fonamental, el reconeixement. Aquest directament podeu dir aquestes paraules, no? Veig el que m'estàs dient, veig que t'està costant parlar d'aquest tema, o veig que aquestes llàgrimes expressen moltes històries i molt de patiment. Aquest dir ho veig significa reconèixer, posar paraules al que nosaltres estem veient, el que estem observant, de forma que les paraules es connecten amb les emocions. Si fem aquest acús de rebut, observem, per exemple, veig que et costa parlar de com has trobat a faltar a la teva tutora. Estem connectant el fet, l'emoció, estàs trobant a faltar la teva tutora amb el et costa parlar. I, per tant, l'infant pren consciència de que realment està trobant a faltar a la tutora i que potser allò li està tocant la fibra més enllà del que ell o ella es pensava. Al reconèixer el que observem, prenen consciència dels seus sentiments. És important aquest. La validació. Amb la validació transmetem que per tu és important això que m'estàs explicant. Implica una acceptació incondicional dels seus sentiments sense jutjar ni desmereixer-los i, a més, no hem de fer servir frases del tipus per això no ploris, no et preocupis, no t'enfadis. Sí, home, sí, plora i preocupa't i enfada't perquè per tu és important. Valido que per tu sigui important, encara que potser jo no ho entengui o em sembli una xorrada, però per ell és important, deixem-lo que s'expressi. La normalització. És normal, el missatge de és normal que et comportessis com ho vas fer l'altre dia i jo en el teu lloc segurament ho hagués actuat així. El fet que el nen vegi que el que va fer és el millor que podia fer en aquelles circumstàncies, això també aplana, treu defenses. El nano veu que estàs acceptant les seves reaccions i estàs acceptant i respectant les decisions que va haver de prendre. I per últim, la lliure expressió dels sentiments. Si necessites plorar, plora. Si necessites cridar, crida. I si necessites descarregar, mira, doncs aquí tens un coixí, descarrega, que jo estic amb tu. Un entorn en el que els adults permeten la manifestació natural de l'alegria, de l'entusiasme, de la il·lusió, però que també permet
i valida la manifestació de la tristesa, de la ràbia, de la decepció, d'una manera que la manifestació sigui adequada i respectuosa cap a tots els altres. Doncs aquest nano tindrà l'aprenentatge de que es pot manifestar tot sempre quan sigui de forma adequada. Per tant, i per fer un resum i ja passar-li la paraula a la Maribel, en la relació del tu a tu, l'escolta activa, la presència, el reconeixement, la validació són les eines més fonamentals que podem tenir per desbloquejar el cervell. Gràcies. Bé, doncs, finalment, després d'aquestes idees sobre neurociència i sobre l'acompanyament individual que ens han compartit el Carles i la Irene, ens agradaria acabar amb algunes propostes concretes per teixir vincles a nivell de grup i acompanyar a cadascun dels infants i joves. A continuació us presentarem algunes idees que segurament us resultaran familiars i que és probable que reconegueu i que fins i tot implementeu en els vostres espais educatius, però que creiem que són molt importants de considerar en aquest moment. I és que les activitats d'estiu, a més del seu valor i potencial educatiu inherent, aquest curs resultaran d'especial importància, ja que representaran el primer espai de socialització, encara que sigui en grups reduïts i amb la distància social, i també el primer contacte sistemàtic i regular després del confinament i després d'aquest final de curs tan peculiar. Així, creiem que caldria oferir als infants i joves propostes i activitats que els permetin, en primer lloc, sentir-se acollits i recolzats per sanar i reparar aquests possibles malestars emocionals, a la vegada que teixir i construir relacions de proximitat amb la resta de companys i companyes i, evidentment, amb els educadors i educadores. En definitiva, es tractaria d'oferir activitats que permetin generar espais per expressar i compartir sentiments, vivències i pensaments, que contribueixin a augmentar el sentiment de pertinença, que facilitin als participants experiències plenes d'emocions positives, que això també és molt important, que acabi l'estiu i que portin una motxilla carregada d'un molt bon record, de diversió, també entorns segurs, d'optimisme i de projecció després d'aquest període tan complex. Llavors, com podem fer-ho? A continuació, us oferim algunes idees i propostes que són complementàries. En primer lloc, què podríem fer? Doncs afavorir espais de diàleg i reflexió compartida, facilitant i generant moments en què tots i totes, infants, joves i educadors, puguem posar en comú com ens hem sentit durant el confinament, si hi ha alguna experiència o vivència que ens hagi resultat significativa i vulguem compartir, si hi ha alguna cosa que hem trobat a faltar especialment o alguna cosa que ens hagi agradat i après. I per afavorir aquests processos ho podem fer a partir de moltes activitats. Podríem iniciar un diàleg a partir d'un petit text, d'una notícia, d'un conte, d'un documental, alguna cosa que ens mostri un fet rellevant que ens doni peu a conversar i intercanviar. També els hi podríem demanar als infants o als joves que portin fotografies que s'hagin fet en aquest període o algun objecte que hagi estat significatiu per ells i per elles i que compartim per què l'hem triat i què ha representat per nosaltres. O també podríem fer un mural on tots i totes compartim alguna idea sobre com arribem en aquesta activitat d'estiu i què ens agradaria aconseguir, com ens agradaria sortir, com per exemple a partir de l'elaboració d'un arbre de les expectatives. O també podríem utilitzar dinàmiques i jocs, que n'hi ha moltíssims, per treballar tot el tema d'expressar emocions. Una altra proposta seria oferir espais perquè els infants i els joves puguin expressar les emocions a través de diferents llenguatges creatius i expressius. Aquí podríem treballar a través de la música, del moviment, de la pintura, la poesia, el teatre, i això representarà també una oportunitat per afavorir que els nens i les nenes o els joves que no vulguin parlar directament trobin un espai i un medi per expressar-se. Aquí què podem fer? Doncs, per exemple, podem proposar als nens i les nenes que a partir d'una pintura expressin com es van sentir a l'inici, durant i com es senten ara que ha acabat el confinament. I qui vulgui que pugui compartir aquesta seqüència i podem afegir alguna paraula definitòria o fins i tot muntar una petita exposició que faci com de recull.
També els podem acompanyar perquè a través d'un material com pot ser el fang puguin representar alguna emoció que hagi estat important durant aquest temps. I podem posar un títol i deixar-les en algun racó. O també podem dramatitzar situacions que hem viscut, introduint, aquí és molt important l'acompanyament dels educadors i educadores, introduint tot el tema de l'humor, que ens ajuda molt a relativitzar. O fins i tot podríem fer un recull de cançons que mira, ens han alegrat aquests dies confinats i compartir-les. I fins i tot, o sigui, podem crear una playlist de música que ens agradaria escoltar durant aquestes activitats. També seria important generar espais perquè els nens i les nenes i els joves puguin connectar amb el propi cos. Això per què? Doncs perquè tinguin consciència de com estan a nivell físic, de si estan rígids, amb tensió, donar l'oportunitat que es relaxin per assolir un major equilibri i benestar. Propostes que facilitin que els nens i les nenes puguin sentir el cos com un lloc segur, que això també és molt important en aquest moment, i que l'escoltin per arribar a aquesta estabilització. Aquí podem fer moltíssimes activitats de respiració, alguna proposta de ioga, de meditació, hi ha moltes tècniques de relaxació i fins i tot aquestes activitats es poden instaurar de forma sistemàtica en alguns moments concrets. Per exemple, podem començar cada dia fent un exercici de respiració conscient. També és un molt bon moment per fer activitats a la natura i afavorir l'exercici físic. Proposar activitats que contribueixin a la millora del benestar personal i a diferents nivells, mental, físic i emocional. Aquí què podríem fer? Doncs dissenyar plegats amb els joves, per exemple, una excursió o sortir de l'entorn proper que ens permeti tenir aquesta connexió. I potser ens podríem plantejar que durant aquesta sortida el que farem és recollir diferents materials que trobem que ens resultin interessants. I un dia els podem comentar el per què hem escollit aquell material, què hem sentit, i fer com una petita exposició. O fins i tot podríem aprofitar per observar i registrar la fauna existent. Com està ara la natura després de tots aquests mesos que potser no hem estat tan en contacte? Quins canvis veiem? O fins i tot el tipus de vegetació. I aquí també podem vincular-ho a coses que ens han explicat a l'escola. O fins i tot podríem contactar amb la biblioteca i demanar-li un lot de llibres perquè ens interessa molt aquell tema i volem fer una mica més de recerca. I en la línia de l'exercici físic podríem proposar o pensar jocs que impliquin moviment i que ens permetin treballar valors com la confiança, la cooperació, muntar alguna petita gincama. O sigui, aquí les possibilitats són moltíssimes. I finalment, per acabar, la darrera proposta que us volíem plantejar és que educadors i infants i joves us plantegeu algun repte motivador que us porti a l'acció. I aquí la metodologia o la proposta de l'aprenentatge servei creiem que és molt adient. Per què? Doncs perquè podem aprofitar per detectar alguna necessitat o alguna cosa del nostre entorn que creiem que podem millorar per aprendre i oferir una resposta. Llavors, a quin tipus de projectes ens referim? Doncs, per exemple, si hem treballat molt tot el tema de les mesures d'higiene i protecció i som superexperts, doncs potser podríem anar amb el grup de petits i explicar-los o fer-los algunes senyalitzacions dels espais. També podríem fer vídeos per la gent gran d'una residència i els expliquem el que estem fent. O podríem generar alguna campanya de sensibilització o fins i tot fer alguna acció per la preservació i la conservació del medi natural. Aquí, destacar que són projectes que podem plantejar o pensar conjuntament amb els infants i joves i que contribueixen a augmentar el sentiment de pertinença, la cohesió, la confiança, els vincles i, a més, permeten donar sentit i projecció social en allò que estem aprenent i allò que estem fent. I en aquest moment també segurament contribuiran a augmentar l'autoestima i a que els joves i els nens i les nenes se sentin empoderats, que hem viscut un moment molt complicat, que la realitat segurament ha canviat, però que podem fer coses i aportar aquesta visió optimista i cap al canvi. I per finalitzar, ens agradaria, agafant la protagonista de la història, que us presentàvem al principi, només dir-vos que, com la Isabel, és probable que us trobeu molts nens i nenes i que és molt important que tots els professionals tinguem cura d'acompanyar-los des de la presència i també des del potencial que ens ofereix el grup.
I també molt important que partim de la nostra experiència i de l'experiència acumulada en l'àmbit del lleure, posant els infants i els joves al centre dels processos i, sobretot, molt important, també treballar en xarxa amb la resta d'agents educatius. Seria moment d'anar tancant, dir-vos que ha estat un plaer, que hem estat, parlo a nivell d'equip, que hem estat molt contents i que ens ha agradat molt compartir aquesta estona amb vosaltres.